El nucli urbà de Caldes de Montbui i el barri de Can Maspons ha posat en marxa la renovació de l'enllumenat públic per tal de fer-lo més eficient i reduir el consum incorporant la telegestió. Aquesta mesura, que té un cost de gairebé 51.000 euros i que està previst que s'allargui aproximadament un mes, substituirà per LED 149 punts de llum del barri, fent que el consum anual es redueixi dels 80.000 quilowatts als 5.700. A banda de Can Maspons, aquest dilluns el nucli urbà també ha començat la renovació de part de l'enllumenat, a la qual es canviaran 233 punts de llum amb un cost de 86.000 euros. Paral·lelament a aquestes dues accions, també s'està treballant en el projecte d'il·luminació del barri del Farell, en el qual s'està buscant, a través d'una segona licitació, l'empresa que s'encarregui dels treballs d'instal·lació.